Bueno, què tal? Seguim aquí a Mollà, aquest casa-museu Rafael Casanova. Ens n'hem anat a una de les estances, sala-estança, que en diuen, que pel que es veu aquí és on dormien. Bueno, dormia, vés a saber, aquesta època no hi havia tele i s'havien de tractar d'alguna manera o altra. S'havien de distreure amb tots aquests magnífics quadres religiosos, que no entenc a veure per què... Devia sentir el somier tot el barri, eh? Oh, perquè aquestes parets eren molt grans i aïllades, eh? Bueno, però jo sempre ho penso, abans, fins i tot els rics, devien passar un fred, eh que sí? Perquè això d'entrar en una casa i estar 23, per exemple... Aquí no ho veig, però alguns castells que he visitat... Uf, medievals d'aquests, eh? Que a més a més... Tots tenien un foc a terra en les habitacions, eh? Ja. Però... Yeah. I unes bones mantes. Jo crec que nosaltres... Tu perquè encara ets jove, però jo sí que havia passat fred. Sí? Havia passat fred relatiu, perquè ja t'abrigaves, però res d'escalfor, una estufeta de llunya, yeah. O de closca abans de... O de gasoil. Jo recordo d'alguna cremar, sí, no gasoil. I l'arrencada aquella amb aquella fumera, que sí, aquella llavors... Aquella pudor, a vegades, el fum, no s'encenia... Perquè que vivies en una masia d'aquesta que el bestiar estava sota? No, vivíem en un piset d'anar fent... Ah, sí, allà, a les cases noves, no? No, quasi bé, a prop de les cases noves. Vale. Les cases noves queden al segle ja no sé quan, no? Exacte, que ja hi vam anar-ho, ja hi vam estar, per aquella zona no fa pas massa. Doncs escolta una cosa... Doncs jo crec que estava, no, fred, no em patien. Bueno, a part d'aquelles vestimentes que portaven, que allò pesava més que... A més, com que em sembla que es fotien la roba sobre el pijama, vull dir que no són gent, tampoc no han de dutxar-se al dematí, allò que dius, quin fred fa quan surts de la dutxa, no, que no, una mica perfum a sobre... Sortien, es fotien tots aquells vestimentes a sobre, corones i mandangues rares, ja no tenien fred. I clar, encara se refrescava, però aquest tio que va viure, ara el Veguer, que ho sap tot, em deia que va estar poc aquí a Mollà, va néixer aquí, però em sembla que va viure poc. A veure, sincerament, aquest home quan venia aquí, els del poble li deien pixapí, saps? Suposo. Sí, perquè no... Diu, aquest tio ara això, va caure aquí, de ser mare com podia caure a les costes de Tasmània, saps què vull dir? Passa que va néixer aquí i ara llavors la gent s'ho apropia, això, que sí, aquella història de... Ja veuràs, tu Sebastià, quan traspassis, Déu no vulgui, ens puguem fruir de tu molts anys encara, però ja veuràs, llavors a Torelló tothom serà amic teu, saps? I diran, hòstia, el Sebastià el coneixia, era bo, perquè deia-se'ns allò, un cop traspassat, I tens raó, perquè a més amb això, el que sol passar quan vas amb algun enterrament d'algun que ha sigut el tio més... Més fill de la gràcia. Sí, més d'allò, i surt algú a parlar, sí. I tots són meravelles. Tots són afalacs, i té una bona persona que era, i vinguin els seus amics. I quina gran persona, i quina... Què vols ara? I un capellà que ni et coneixia... Sí, tu... Bueno, fes-nos una foto així uniformats, perquè això, ostres, tu... Això és de Miquelet, no? Què és allò de Miquelet, això? Hosti, és com els tricornis. Queda bé, això, eh? És pla de darrere per poder fotre... L'hem posat bé o no? No, espera't. Hòstia, no, tinc un cap que no és per això. Ara. Ja s'adapta, sí. Hòstia, perquè no és un triangle equilàter, és escaleno. Sí, és escaleno, sí. És isòsceles, mila geminada. Ah, ja ho entenc. Això és per apuntar, que ajuda a apuntar amb l'escopeta, i això és per fotre la migdiada, com els tricornis de la Guàrdia Civil. Igual. Fots així i dius, ara sembla que reposa una mica. Sí, però veus? Està bé. Tu, i per què hi ha tant, per què hi ha tants senyors amb turbants als quadres de les parets? Que ara el Veguer ja farà uns plans recurs. T'has fixat que hi ha el mateix senyor amb turbant a tot arreu? Qui deu ser aquest senyor? No ho sé, devien ser... De l'època, els indis no en porten, de turbants d'aquests, devien ser indis o paquistanesos, o vés a saber d'on tenen, no? Bueno, ara hi ha una botiga aquí, més avall, que hi ha uns paquistanesos... Sí, paquistanesos, però no en porten... No, ara ja no en porten, això... A vegades porten... Quins són aquells que porten com una espècie de... De monyo. De monyo aquí dalt. I porten una cosa vermelleta aquí al front. Sí, vols dir que no són paquistanesos, aquests? No ho sé. És que com que no hi entenem, la cagues molt. És com si aquí ve un americà i ens confonen portuguesos, eh? Ja. Doncs sí, un dia vaig veure un que portava això i s'ha fet un tren. Saps allò que a vegades a la canalla? Sí. Doncs et fot un hòstia contra una porta i et queda... No, era com una... Sí, és com un confeti fluorescent, eh? Que sí? O és pintat allò, no sé què és allò. No ho sé. No sé què és allò.
Ja ho descobrirem. Bueno, en fi, tu, escolta, anem a conèixer una altra sala. Jo quedo meravellat, eh? No havia estat mai. La veritat és que val la pena venir aquí a la Casa Museu Rafael Casanova. Va, canviem. Deixem-ho ben posat, ara, eh? Té aquí una làmpada. Potser aquí han amagat alguna cosa de valor. Eh? Que s'hi amaguen coses aquí sempre. Sí, oh, bueno, sí, no toquis que no ens baixi, eh? Hi ha una pel·lícula que hi amagaven diamants aquí dins. Sí. Bueno,